vespre. Abans m'he girat un moment, és perquè m'estaven dient que encara hi ha gent a Via Laietana. Hem tornat a omplir els carrers, hem tornat a desbordar Barcelona. Vaig dir 100.000 persones i ho hem multiplicat. Centenars de milers. Ho heu tornat a fer vosaltres, quan ningú hi creia. Gràcies als companys d'Òmnium, de l'AMI, del Consell per la República, de la Intersindical, de la Cambra de Comerç i de totes les entitats que heu encapçalat aquesta manifestació en nom de la societat civil i que ens heu ajudat a omplir els carrers. Gràcies a totes les delegacions internacionals que un cop més heu volgut estar presents a la nostra Diada Nacional. Representants d'Euskal Herria, Còrsega, Sardenya, Galícia, Castella, Canàries, el Kurdistan, la Cabília, Estònia, Flandes, Bielorússia, Armènia i els amics del RIF que també viuen aquí a Catalunya i que han vingut amb presos polítics, amb exiliats i amb els seus advocats i són avui aquí perquè compartim també la seva lluita. Gràcies als rectors i vicerrectors de 6 universitats públiques catalanes que enguany ens heu volgut acompanyar. Gràcies sempre, com sempre, a les territorials de l'Assemblea, que us deixeu la pell cada 11 de setembre i cada dia de l'any per la independència del nostre país. Gràcies a tots els voluntaris i tècnics de l'Assemblea que ara mateix no ens podeu ni escoltar perquè esteu treballant perquè tot surti bé, perquè tot surti perfecte. En aquesta diada, com també deia l'amic Jordi, per primera vegada en 4 anys tornen a ser-hi 9 persones molt especials. Els 9 presos i preses polítiques tornen a ser amb nosaltres al carrer. Per això és una alegria immensa, enorme, poder compartir el discurs amb el president d'Òmnium, l'estimat Jordi Cuixart, que com ja m'imaginava m'ho ha posat molt difícil per parlar després d'ell. Estimats Carme i Jordi, que heu estat tants anys aquí dalt fent aquest discurs de l'11 en nom de l'Assemblea. Dolors, Oriol, Jordi, Quim, Josep, Raül, us volíem a casa i sou a casa. Ens omple de joia que avui sigueu aquí, però us volíem lliures i volíem la llibertat completa del nostre poble i no la tenim encara. A més, avui no hi som tots. Falten els exiliats. Carles, Marta, Lluís, Clara, l'amiga Clara, que sempre és molt dura també amb mi, però que sempre em fa pensar. Toni, Anna, Valtònic, també per vosaltres continuarem lluitant per la independència del nostre país perquè pugueu tornar a casa. No només això, sinó que l'amenaça de presó pesa sobre moltes persones que s'han manifestat per tots vosaltres i per la independència. Avui molts d'ells són aquí, estaven també encapçalant, al darrere de la capçalera, com també represaliats del franquisme, de la transició i del 92. De fet, cada generació de catalans ha tingut els seus represaliats. En la nostra causa, només la independència és llibertat.
gent que lluita cada dia i per tota la gent que està patint i ha patit les conseqüències de la repressió. Estem disposats a lluitar avui i cada dia fins que ens en sortim i guanyem la independència. Mireu, la independència és una qüestió de drets i de fets. Els drets els tenim tots, tots. Tenim el dret d'autodeterminació perquè som un poble, som una nació històrica i tots els pobles, segons l'article 1 del Pacte de Drets Civils i Polítics de Nacions Unides, tenen el dret d'autodeterminar-se lliurement. Però aquesta vella nació ha estat una nació integradora. Ha acollit onades de gent vinguda d'arreu. Primer els occitans, com el meu rebesavi, el d'aquest cognom que ningú sap com pronunciar. Després la gent vinguda dels pobles de la península, com el meu avi castellà i la meva àvia asturiana. I ara gent de tots els continents. Tenim el dret de disposar de les eines per integrar tots els nouvinguts, per fer del català la llengua que ens singularitza, també la llengua comuna de tots els ciutadans de Catalunya, vinguin d'on vinguin. Llengua d'inclusió i no d'exclusió, per construir un nosaltres, que és aquesta nació cívica, la que també va descriure Pau Casals en el seu discurs a Nacions Unides. Però, a més, tenim el dret d'autodeterminació perquè tenim també les majories democràtiques des del 2012 de manera sistemàtica al Parlament de Catalunya, de més del 60% per l'autodeterminació i de més del 50% per la independència, tant en el referèndum de l'1 d'octubre com ara amb el 52% dels vots independentistes a les darreres eleccions. Per tant, pel principi democràtic també tenim el dret d'autodeterminació. I en tercer lloc, tenim el dret d'autodeterminació per la vulneració sistemàtica de drets fonamentals que fa l'estat espanyol per reprimir-lo. Criminalitzant el dret d'autodeterminació com ho fa, ens el reforça. Empresonant manifestants, punxant telèfons sense permís judicial, posant multes per parlar de l'autodeterminació en universitats d'arreu del món, condemnant cantants, inhabilitant alcaldes, ens fa patir, però ens ajuda, ens legitima més i més, internament i externa. Tenim els drets, però el dret d'autodeterminació i la independència ens els hem de guanyar amb els fets. El dret d'autodeterminació no es demana ni es pidola a l'estat opressor, s'exerceix. S'exerceix com el vam exercir en el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre on vam guanyar l'estat. La victòria d'un poble unit que no va permetre a les forces d'ocupació controlar el territori i on es va votar pràcticament a tot arreu i es va guanyar. Aquell dia vam exercir fets. Aquell dia és un fet. És el fet més important. Sí, és el fet més important que ha passat en aquest país en els darrers 300 anys, senyor Illa. L'acte de sobirania més gran que hem fet. La independència de Catalunya, del nostre poble, és un dret, però només la guanyarem amb fets. Quan cadascú de nosaltres decideixi on consumeix i per què. Quan cadascú de nosaltres decideixi si és treballador, a quin sindicat s'afilia. Els que no han volgut venir ni a les manifestacions que van fer per la sentència amb el simple lema llibertat,
o els que han convocat vagues generals quan les hem necessitat. Quan cadascú de nosaltres decideixi si és autònom o empresari, a quina associació d'empresaris o patronal reforça? A Foment, que ha denunciat l'Assemblea i la Intersindical i vol que ens cruixin a multes? O anem per feina, que aquesta tardor tornarà a fer fires de consum estratègic arreu del país? Quan cadascú de nosaltres decideixi a quina finestreta paga els impostos, a la de l'Estat que ens espolia 18.000 milions cada any o a la del govern que volem que esdevingui república. La independència la guanyarem amb la lluita constant i persistent de la gent per desgastar l'estat espanyol a Catalunya. Però només amb la gent no n'hi ha prou. Ens cal lideratge institucional i polític. Al govern també li exigim fets. El primer de tot, que deixi de mirar permanentment l'Estat esperant concessions que no vindran mai, perquè l'estat espanyol interpreta les demandes com un símptoma de feblesa i ho aprofita per humiliar-nos i, si pot, aixafar-nos. Al govern li demanem que torni a tenir un projecte propi, centrat en l'autodeterminació, en acabar el que vam començar l'1 d'octubre. Ara tenim un Parlament amb el 52% del vot directe independentista. No el podeu desaprofitar. Heu d'aplicar el mandat sorgit de les urnes. Heu de fer allò pel que us vam votar, la independència. Fa uns anys, l'estimada Carme va dir: president, posi les urnes! Avui nosaltres li diem: president, faci la independència! Ens tindrà al seu costat pel que faci falta, no en tingui cap dubte. Quan el moviment independentista ha avançat, ha estat quan la societat civil i les institucions i partits han tingut un projecte polític comú. Quan hem estat forts, ha estat quan hem caminat junts. I tal com diria en Jordi, estem convençuts que ho tornarem a fer i aquest cop ho farem millor, ho farem molt millor. A l'Assemblea som tossuts i estem convençuts que la unitat estratègica independentista és possible. Prou retrets, prou desconfiança. Posem-nos a treballar des d'ara mateix. Avui, al govern de la Generalitat també li demanem que aprofiti tots els marges que té per avançar en sobiranies, com per exemple en l'àmbit econòmic, fiscal i energètic. Ens hem de preparar per la ruptura. I li exigim també que deixi de criminalitzar els manifestants, d'exercir d'acusació particular en tants casos sense proves. En definitiva, que treballi sense descans per fer la independència. Voleu un aeroport hub? Feu la independència. Voleu seus de multinacionals a Barcelona? Feu la independència. El poder econòmic segueix el polític. Voleu polítiques socials? Feu la independència, que tindreu els recursos i les competències per fer-les. Voleu igualtat, llibertat i oportunitats per tothom? Feu la independència. Govern, feu la independència i ens tindreu al costat. Nosaltres hi anirem, persistirem fins a guanyar.
Visca els països catalans! Visca, visca el poble català! Visca, visca Catalunya lliure!